Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Gandia Ser. Avui centrem la qüestió després d'eixa nova edició de la Feria Internacional de Turisme a Madrid que celebrava la setmana passada. Evidentment, volem fer un balanç del que ha sigut aquesta nova cita amb el turisme on està, evidentment, present Gandia. I per a conèixer tots els detalls, com sempre, anem a fer un repàs en eh, representants dels partits polítics a l'Ajuntament de Gandia, a la Corporació Gandiana. Iniciem esta presentació, com sempre, en el representant, en este cas, del grup municipal de Vox, Manuel Miller, el que agraïm, de... com no, bon la seva presència Gràcies també contem la presència, en aquest cas, de eh, David Ronda, eh, del Partit eh, Popular, en aquest cas com a coportaveu del grup municipal del Partit Popular. Moltes gràcies, Enrique. Contem també la regidora de Turisme, en aquest cas eh, també representant del Partit Socialista, Balvina Sandra, que agraïm que no una setmana més que estigui amb nosaltres. Valvina, sí. gràcies. A vosaltres. I per finalitzar, avui tenim dues dones, això m'agrada, eh? <güls> Esther Sapena, en aquest cas com a representant de, de Més Gandia, l'Ajuntament de, de Gandia. Molt gràcies bon dia, gràcies. Bé, fetes les presentacions, és moment de deixar pas a un minutet de publicitat i tornem de seguida. Estem de tornada i ho havíem dit a l'inici del programa, avui s'entén la qüestió en fitur i ser balanç del que ha sigut eh, i s'ha cita amb el turisme, el turisme internacional, on ha estat eh, present Gandia. Però abans, evidentment, de, de començar en aquesta qüestió, l'actualitat mana i ahir, eh, sabíem precisament a última hora aquesta qüestió, tenim ja nova secretària general, bueno, evidentment eh, està en el procés, però evidentment ja, ja està ahí, està d'alguna manera, eh, dir, és l'única candidata que va, després d'un consens en el que va arribar la senyora Diana Morán, secretària general del Partit Socialista al País Valencià, i evidentment volem bueno, conèixer reaccions. Sea, anem a fer un repàs, eh, si sembla bé a tots els eh, contertulis, del que ha sigut aquesta designació de Diana Morán eh, digam, per aclamació. No? Eh, Manuel, què li pareix aquesta qüestió? Bueno, eh, si ha sido por aclamació o por designació, jo no lo tengo claro. Pero en cualquier caso, bueno, me parece bien que una persona de Gandía tenga un cargo tan, tan alto como ese y me parece muy bien que sea ministra y lo único que lamento es que no se demuestre nada palpable para, para Gandía, ¿no? Porque eh, todo este tiempo se han hecho promesas y demás, pero de momento no hemos visto nada, con lo cual, bueno, pues es un guante que lanzó, a ver si, si es recogido por alguien, ¿no? reaccions a aquest tema d'Ester que estan comentant de Diana Simplement no cap més que donar-li l'enhorabona a Diana i felicitar-la i res, donar-li, desitjar-li tota la sort possible en aquest nou camí per la ciutat de Gandia, pense que sempre és algo positiu que ja és es que en polítics en el primer nivell representant a la nostra ciutat. David? No, me ha dit les seves de reconocer ¿no? la, la labor que Diana pues ha estado haciendo eh, durante toda su etapa política y ahora va a empezar una nueva dentro del PSPB y que tenga la mayor de las suertes. Y per últim, Malvina. Què vaig a dir jo? <laughs> que estic molt contenta. Molt contenta de que siga una dona, molt contenta de que siga Diana i una renovació per al PSPB sí de València. Eh, I y molt contenta de que siga una amiga i una persona en la que sé que podem contar perquè ja hem anat a parlar en ella i a, i a demanar-li moltes coses en la que està tiramos una maneta així que res, molt contenta per la notícia Bé, anem a deixar aquesta qüestió que m'anava a l'actualitat, ho hem comentat Anem a sentar el tema ja en Fitur, el que ha sigut i la nova edició, la Feria Internacional de, de Turisme. S'han presentat molt de, moltes qüestions, molts, molts projectes. Iniciem este, este tema, este debat, precisament en, en, Manuel, Manuel Millet, eh, al respecte de si Gandia ha anat en la millor aposta que podia fer del tema turístic o s'han deixat coses en el tinter, alguna qüestió que, que vulgui d'alguna manera tocar. Sí, jo eh, crec que nos hem deixat moltes coses en el tintero. Jo eh, crec que Fitur ha sido la demostració de que, bueno, al margen de los professionals que han Venido. Eh, es, FITUR, insisto, ha sido la demostración de que eh, desgraciadamente no tenemos una política turística de medio o largo plazo. Eh, la participación en FITUR ha sido pobre, nos hemos quedado cortos, eh, ha sido totalmente insuficiente. Eh, recordemos que no teníamos stand propio, hemos dependido del stand que nos quisiera facilitar la, eh, la comunidad valenciana, la Yerenitad y eh, habían vamos localidades eh, incluso yo creo que de menos importancia que nosotros que tenían estan propio recordemos que Elche tenía estan propio que eh, eh, Benidorm tenía estan propio y sin embargo nosotros estamos en una especie de casillero junto a todo el resto de municipios lo cual entiendo que para Gandía es, es, un, es, es un error no porque entiendo que es la, la la feria turística más importante del mundo y había que haber invertido dinero en esa feria no cosa que no se ha hecho eh, por ejemplo Oliva pues se llevó eh, la, la vamos una representación de Moros y cristianos, se llevó la banda de música, eh, se llevó una serie de actuaciones que bueno pues eh, llamaron la atención, eh, se pusieron un poco en el en el centro de, de la atención, allí en Fitur, nosotros no hemos llevado nada, es decir, hubiéramos podido llevar banda de música, falleras, hubiéramos podido llevar incluso el tío de la porra, hubiéramos podido dar. Las incluso... llevamos. Una, una, una degustación de fideguas, sin embargo, solo hicimos un show cooking, que es una especie de demostración culinaria eh, para pocas personas con lo cual, eh, esto evidencia que con este tipo de política evidentemente no vamos a romper el problema el gran problema que tenemos turístico en Gandía que es el de la estacionalidad entonces, eh, si la mayor parte del año no tenemos turistas, si con el actual planteamiento, evidentemente, no vamos a conseguir ese objetivo, pues, evidentemente, eh, la participación en FITUR, insisto, ha sido insuficiente. Eh, estamos en una política de fotos, en una política de discursos, en una política de autocomplacencia, pero no se ofrecen soluciones. Pensemos que en el programa de FITUR. Eh, solo hemos ofrecido el tema de los días frikis, eh, la, la presentación de Mr. Gay y la Capilla de la Asunción. Evidentemente, esto es totalmente insuficiente, porque, por ejemplo, Mr. Gay y Días Frikis pueden dar para un fin de semana, pero no pueden dar para llenar eh, la, ni, ni la playa ni Gandía los hoteles durante todo el invierno, que es en definitiva el problema que tenemos. ¿no? Eh, por lo tanto, hay que replantear la cuestión. Nosotros hemos propuesto que se cree en el Ayuntamiento de Gandía un equipo especializado, un equipo comercial especializado en turismo de, de, de costa, a los efectos de conseguir romper esa estacionalidad. ¿no? Igualmente hemos propuesto, eh, y bueno, y esto lo avanzo, eh, la creación de un sello de, de calidad hostelera eh, con, la, con una guía incluso gastronómica para que los turistas puedan, digamos, tener una referencia mejor de, de lo que es la restauración en Gandía. Aparte de todo esto, bueno, pues insisto, eh, luego eh, lo comentaremos más ampliamente, pero la idea general es que bueno, la insuficiencia de los medios empleados para el tema. El titular, insuficiente para el señor Millet. Eh, lo primero, pero es la megua banda, recordaría al señor Millet que FITUR no son solses tres días que compartido, porque coincidido en datos, sino que ha, ha, ha continuado todo el cada semana y se han presentado muchísimos propuestas de las que el señor Millet ha fijado el de la tabla. de després l'acompanyament en què les ficarà sí. en valor. Per altra banda, recordar-li i donar-li les gràcies per dir-la insuficient eh espai, sobretot pel que fa a l'espai i pel que fa al tractament que hem tingut eh, aquest tractament ve directament des de Diputació, que li recorde que on governen vostè, Vox, amb el PP i tenint una secretària autonòmica de turisme, doncs pensem que se'ns ha maltractat com a ciutat, eh, se'ns ha deixat un estant mínim, un espai mínim, eh, no eixim ni en cap de les imatges de, del vídeo promocional de la comunitat valenciana eh, i sí, Gandia eh, pensem que necessitem un estant per a nosaltres, que necessitem un una repercussió molt més gran en quant a l'espai i bueno, li la demanaria tant a la Secretaria eh, Autonòmica de Turisme eh, per a que eh, així els companys del PP facin la força que tinguin que fer i el senyor Millet, que també és responsable d'aquesta situació i d'aquesta penalització, perquè no se pot dir d'una altra forma, que ha, pitat, partit la ciutat de Gandia entenem que per motius polítics, perquè per una altra cosa no els entenem. Eh, per altra banda, jo no compartís, pense que s'ha fet una aposta molt ambiciosa, 105 milions d'inversions Eh, bé, des del fons Next Generation o des d'iniciatives público-privades o des del mateix Ajuntament que repercutiran eh, en el turisme de la nostra ciutat, en la remodelació de les vies estratègiques eh, que arriben a la façana marítima eh, la remodelació de l'entorn de la plaça major però després també una aposta transversal, innovadora, realista transgeneracional que aposta per una desestacionalització del turisme. No ens hem centrat sols en l'estiu i en la platja, sinó en un turisme de qualitat per a tot l'any un turisme eh, que treballa des del patrimoni en la restauració de la capella de l'Assumpció, que treballa un turisme actiu apostant per l'esport, per l'escalada, l'automobilisme, l'esquate, el triatló, les carreres populars i l'ampli ventall d'oferta esportiva turística que la nostra ciutat pot oferir tant per climatologia com per instal·lacions. Després també, eh, la sostenibilitat eh, s'ha treballat des de eh, tornar a organitzar, o sea, organitzar conjuntament amb el Fas del PI el Congrés Internacional de Bandera Blava, Tenim recompenses com el segon destí Sintec, el, el distintiu de destinació turística intel·ligent, la S de sostenibilitat a les nostres platges de la UIR, a les oficines de turisme... <coughs> Dir que, a més, eh, s'ha apostat per la gastronomia, no sols en un show cooking, en molt, en, mo en un ampli ventall d'oferta gastronòmica, apostant pel quilòmetre zero dels nostres productes, per la Sigala, per l'Albertina, per la Fideuà... Eh, de la mà de, de tots eh, els empresaris eh, del sector i la veritat que ens sembla que s'ha fet una molt bona aposta per la gastronomia, per la cultura i les festes. Clar que sí anat les falleres, el que passa que nosaltres no estàvem quan elles van anar. Clar que hem apostat per les nostres festes, tant les falles com la Setmana Santa com tota la resta de ventany festiu i lúdic que, que té la nostra ciutat i res, eh, després una ciutat oberta, LGTBI friendly, amb, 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 sí, caps de setmana, com diu el senyor Millet, però que al final tenen una repercussió a nivell nacional i internacional que situen a Gandia en el mapa d'un tipus de turisme que està per potenciar i que va a donar a la ciutat moltíssima gent en una ciutat oberta, una ciutat amable, una ciutat respectuosa, que és al final el que volem ser. Estava comentant-ho Ester, eh, eh, i la qüestió de l'espai, David, país que ningú estiga exactament eh, d'acord, entenc, que també, eh, i la crítica almenys eh, per part del Partit Popular, el grup municipal també eh, ho hauran vist, que l'espai talvolta no era el més adequat. Yo antes que nada, he de hacer valoración, pues bueno, dar las gracias a lo que es el departamento turismo y a todos los funcionarios de la casa y todos los que han estado envueltos para poder tener y, y poder disfrutar de un Fitur 2024 con el stand de Gandía, de que todo lo que tuviese que ver allí, desde merchandising, folletos y demás, pudiese estar para vender Gandía en la Feria Internacional. Nosotros desde el grupo municipal, pues la valoración que hacemos es que al final también eh, no quiero que nos vean como los malos de esta película, pero sí lo que tenemos claro es que se ha ido fitur pues a anunciar proyectos que creo que no atraen turistas, proyectos que ya están incluso consolidados y se venden solos. ¿No? Está claro que Gandía pues, eh, tiene un gran paraje natural, hay que venderlo, pero de por sí ya se, ya se vende. Después tenemos lo que son eh, las distintas pues, carreras eh, que también se anunciaron que se pueden con ese activo eh, turismo deportivo. ¿no? Eh, eso ya está consolidado, está cerrado. La gente conoce que hay ciertas eh, carreras o eventos que se desarrollan durante todo el año en Gandía <coughs> Perdón. y ya de por sí... Se viene, ¿no? Eh, después el patrimonio, pues el patrimonio también está más que conocido. Eh, anunciaron allí lo que era la restauración de la capella. Me parece muy bien, pero es que eso no va a estar para verano. O sea, vamos a estar lo menos un año sin que la capella esté a disposición. Está claro que sí, verá la luz, pero es que eso no va a atraer turistas en el, en el fitur de este año. O sea, no ha habido algo que el turista tenga claro que va a poder venir este verano o incluso en invierno y disfrutarse. ¿no? Después, eh, claro, se ha vendido el fitur de los 105 millones de euros. Y el turista va a decir, ¿y? Yo creo que al final lo que sí que hay que venderse pues es un tipo de proyecto de actividades que van a desarrollarse durante todo el año. ¿no? También eh, aquí hay muchas incoherencias. ¿no? Decimos eh, que Gandía es la ciudad de los festivales. ¿Por qué se dejó entonces también escapar el Sansan? ¿Por qué maltrató y dejó escapar el Sansan? Aquí lo que queda claro es que el turismo pues, está funcionando gracias a las empresas casi todas privadas que cada día levantan las persianas y dan un servicio al turista e incluso al propio ciudadano gandiense, a los vecinos de la ciudad, todos los días. Hoteles. Contamos con una ciudad de más de 20 hoteles, con más de 6.500 plazas, que se ven abocados a cerrar cuando termina la temporada estival porque no hay una dinamización desestacionalización de playa en estos últimos 40 años de gobierno socialista casi 40 eso es lógico algo pasa hay un problema que no se está queriendo hacer ver o no se quiere incluso ar ar arreglar no esos hoteleros también supone de que hay eh, unos trabajadores que se ve aumentado el paro nada más termina el, la temporada estival y me vendrá ahora evidentemente la señora Malvina de que es que en Gandía la media de tiempo de 14 grados se puede disfrutar todo lo que uno quiera en la playa de Gandía, muy bien, pero eso da para que los más de 20 hoteles estén abiertos, ¿no? es que tú ahora vas a la playa y puedes ver cómo están cerrados, entonces eso creo que hay que también dar una solución, ¿no? Se han ido a Madrid a anunciar proyectos que desde, desde el gabinete de prensa se podrían haber anunciado y no hacía falta esperar a Madrid para poder saber todo esto y que la gente lo supiera allí a bombo y platillo a base de periódicos y de portadas y radio y telediarios, ¿no? Y creo que vamos a entrar más en materia porque creo que tenemos bastante debate, pero bueno, eh, yo creo que anunciar de que va a haber 105 millones de euros de inversión al más puro estilo eh, Orengo pues creemos que no es el FITUR eh, ambicioso que debería estar eh, lo que es el Gobierno Municipal, es ambición eh, y con ganas de hacer mucho más de lo que se ha presentado. Señor Ronda, respecto al DESPAI, que nos ah, ha pronunciado? Sí, eh, a ver, te, que, que la gente tenga claro que hemos ido a un FITUR 2024, pero trabajado también de antes, de antemano, del anterior gobierno que había. ¿Que nos gustaría que el stand de Gandía fuese más grande? Pues yo creo que sí, al final es algo que todos queremos, cuanto más espacio y más se pueda vender mejor. Eso está claro. Pero bueno, también habrá que trabajar de cara a la nueva edición conjuntamente en una mesa de turismo que creo o de alguna manera que la concejal pues recoja también esta propuesta de que nosotros queremos trabajar conjuntamente el futuro del año que viene. No esperar a una mesa de turismo, nos lo dan todo hecho, no hemos sido partícipes, vamos allí y tenemos pues que que bien, que eh, seguir eh, defendiendo el interés de Gandía, eh, seguir defendiendo el interés de los hosteleros, seguir defendiendo el interés de los hosteleros y de todas esas empresas vinculadas al sector turístico que sí quieren eh, que Gandía sea ese reclamo turístico por excelencia para los turistas. I coneguem ja el que és la visió, evidentment, de la regidora de turisme. No, no sé per on començar, perquè tinc moltes coses que dir, primera que sí que s'ha treballat de la mà del Partit Popular, perquè el dia 17 de gener vam estar en una reunió amb la secretaria autonòmica, com vam poder tindre una reunió amb ella per poder presentar-li els nostres projectes i era coneixedora de tots els projectes que anàvem a portar a, a la mesa de turisme. De fet, la mesa, la mesa de turisme eh, es va retardar un poc perquè no vam poder tindre aquesta cita abans, si no es l'haverem fet abans i haverem pogut donar més opcions conforme van anar canviant-se coses. Espai, espai insuficient. Altres anys ens han dit que l'espai era molt menut, aquest any resulta que arriben més poblacions que tenen menys que dir que nosaltres, però estan en el mateix espai que nosaltres, a la mateixa altura que nosaltres. Una novetat, perquè això que diu que s'ha treballat abans, jo podria dir-li que no, i de bona mà, eh, de bona mà sé que n'hi ha hagut canvis d'última hora. Jo vull confiar en que la secretaria autonòmica ens va dir que n'hi hauria un canvi d'estat per l'any que ve, vull confiar en ella, però és que per un altre costat també he de respondre-li el senyor Millet que diu que tindrien que tindre un estant propi quan tinguem una marca turística pròpia. Jo no sé en quin fitur va estar vostè quan vam demanar la marca turística pròpia perquè ells, per exemple, que vostè l'anomena, o Benidorm, són marca turística pròpia. Mentre no siguem marca turística pròpia, no tenim dret a tindre un estant d'aquest tipus. Tenim que fer la promoció per independent. De moment estem baix del paraules. Eh, Podríem continuar perquè, no sé, diu que no n'hi ha propostes interessants o que no es deurien de fer allí. Pense que o que no apoyem al, al sector. El sector, la primera reunió que es va fer en la Fira Fitur va ser una reunió amb el sector per a parlar-li de la remodelació del Departament d'Activitats. Vam anar allí a parlar amb ells i a, tendre, a donar la mà i a treballar conjuntament per a poder parlar de la remodelació d'activitats de l'oficina de l'inversor i de bueno, canvis en, en la programació de de la dinamització, que aniran eixint al llarg de l'any. Ens acusaven que no tenien calendari. El calendari no el podem tancar ara, perquè van arribant ajudes i subvencions, i anem treballant-les, i això fa enriquir. Si farem un calendari a dia d'avui, no seria el calendari real. Hem anat a vendre esport, hem anat a vendre clima, hem anat a vendre tot, però sí que cal vendre-ho, perquè no val en tindre-ho. Tindre, tindre un recurs és meravellós però si no el saps vendre i no és un producte turístic, no anem a cap lloc. Hem anat a parlar de producte turístic i hem anat en el que tenim. No ens hem inventat res perquè no fa falta inventar res, sinó que fa falta millorar el que tenim i poder-ho vendre. I això és el que hem anat a fer, hem anat a vendre i a fer la nostra faena. Fitur no s'acaba en Fitur. Fitur continua quan arribes ací, en totes les reunions i les propostes. Quan arribes allí fas una, presen una presentació de quatre propostes. De fet, hem fet més propostes que la majoria de les destinacions. Així ens ho ha fet saber València Turisme. També per a dir-nos que a veure si l'any que ve ens dona més visibilitat després de tota la tasca que hem fet. Es van reunir amb nosaltres i això és el que es va dir el director general. Hem portat més presentacions que ningú a banda de que hem portat el cap de setmana les falleres, la Setmana Santa, festes d'interès turístic i vam fer una fideuà que vam donar a degustar. A la propera igual haurien de quedar-se més dies amb nosaltres. No sé, es convida que estiguem més temps i que coneguen tota la programació que que es fan Fitur. Fitur ha sigut eh, quatre dies, cinc dies intensíssims, moltíssimes coses però sobretot un Fitur de certeses 105 milions que ja estan en marxa i si a la millora de l'escena urbana li diem que no és per atraure turistes, doncs pues no sé què és el que fem. La millora de les vies estratègiques, la millora de l'entorn del port ja hem parlat de 22 milions d'inversió en la part del port començarem en breu i en breu tindrem notícies d'esta zona d'Estinglaus no res més. Eh, pense que Gandhi ha anat amb tot el que té, un gran potencial, i a anticipar tota la faena que va fer-se des del departament i que s'està fent ja, perquè les reunions, com dic, i el Fitur no s'acaba en Fitur i continuen treballant de la mà del sector. Parlem de en queda sols una coseta, parlàvem l'altre dia i en comentàvem, és es que no estem desestacionalitzats, però és es que resulta que els hotels tanquen d'octubre a, a febrer, a, a març, jo parlaria de novembre a febrer i diria que estem bastant desestacionalitzats perquè no treballem sols el juliol i l'agost, que era el que passava abans. És dir, pense que la tasca és molt bona, que el camí està obert des de ja fa molts anys i que el que estem fent és afiançar la nostra feina. Repleguem el, el guant, precisament, que llançava eh, la senyora Sendra respecte a aquesta desestacionalització. Què pot fer Gandia per aquesta famosa i ansiada des desestacionalització poder eh, tindre-la de forma efectiva? Perquè, per desgràcia, i hi va un poc lligat al, al tema del canvi climàtic, cada vegada tenim... mes 10, en, en una temperatura más alta. Están hablando que en el mes de, de chenera, a Maribata, tiene 26 grados, casi res. Vale, eh, a mí me gustaría empezar diciendo que el tema de la marca propia <coughs> no sé hasta qué punto condiciona la, la existencia del stand, porque en otras ocasiones, por ejemplo, en 2007-2008, 2006. Yo recuerdo que Gandía tenía un stand propio. Este año no lo hemos tenido. Tampoco depende de la consellería. Es decir, depende de que nos queramos gastar el dinero y queramos invertir, porque en definitiva aquello es una feria y si pagas tienes. Es decir, eso es, eso sí es sencillo. ¿Qué podemos hacer con la industria hostelera que está paralizada la industria hotelera? Pues evidentemente, eh, como he dicho antes, nosotros proponemos que se trabaje de una forma seria. Es decir, que haya un equipo comercial especializado en, en turismo de costa, porque creo que en estos momentos nos persamos un poco entre lo que es la ciudad, lo que es la playa, no acabamos de centralizar el tema pensemos que estamos perdiendo el inserso es decir, el inserso eh, trae un montón de dinero a, a Gandía, sin embargo parece ser que los contratos están desapareciendo no sabemos nada de Smart City desde que se anunció, los tinglados hace años que se viene hablando de los tinglados pero tampoco sabemos nada concreto de, de esos tinglados, ¿no? Tenemos vecinos que nos están superando, es decir, Cullera eh, solo con el tema de los festivales de música ha tenido el último verano 500.000 visitantes, lo cual es una barbaridad. Denia ten, tiene una marina impresionante. Nosotros solo tenemos un presupuesto de 7 millones de euros para, en el mejor de los casos, sustituir el náutico por otro exactamente igual. Pero no tenemos ambición de hacer nada mejor de lo que había. Entonces, en, en esas circunstancias, pues claro, eh, la cuestión es, tenemos una playa maravillosa, tenemos una playa estupenda, pero la cuestión es, ¿la estamos utilizando debidamente? Se ha anunciado el tema de los 105 millones como presupuesto, pero no sabemos exactamente a qué, a qué corresponden esos 105 millones. Se da una cifra global, como si esto fuera eh, lo, lo, lo estupendo, pero no tenemos, digamos, una concreción de a dónde va ese dinero, ¿no? Tampoco sabemos de cuánto dinero disponemos en materia turística. Yo creo que no lo sabe nadie. Yo lo he estado preguntando y, y no, no, no aparece por ningún lado. Y luego está el problema de la seguridad jurídica. Esto es súper importante. Es decir, eh, si cada vez que viene alguien a invertir en Gandía no se le da certeza de que... Que esa inversión va a tener los correspondientes permisos y licencias para poder funcionar. Evidentemente, esa persona no va a invertir. Eso ocurrió recientemente con el tema del hotel que se quería instalar en la Ducat. Es decir, finalmente desapareció la posibilidad de inversión. Y luego nos mm, esforzamos en prohibir cosas, porque hemos prohibido la Playa Can, se cerró la Playa Can. Hemos prohibido circular por primera fila de playa. Hemos prohibido acceder al grado eh, con acceso rodado. Hemos prohibido eh, bueno, pues actividades de música, actividades. De orquestas, cuando tenemos una playa maravillosa, pero también es la playa más aburrida de, de toda la costa. Hemos acabado con la zona de ocio y no tenemos sustitución para la zona de ocio. Con lo cual, evidentemente, hay tantas cosas que mejorar. Tenemos un puerto que tampoco se utiliza porque en realidad no tenemos una actividad náutica en Gandía, cosa que sí tiene Cullera. Es decir, miremos a nuestros vecinos, no seamos tan autocomplacientes. Eh, consideremos que puede ser que los vecinos lo estén haciendo mejor que nosotros. Es que es así. Es que Denia nos ha superado, es que Cullera también, es que Denia es ciudad gastronómica de la UNESCO, nosotros no. Es decir, la gente va solo a comer a Denia, solo a cenar a Denia. Nosotros no tenemos esa posibilidad. Eh, luego, eh, hay proyectos que tenemos enterrados, que tenemos en un cajón del ayuntamiento, que nadie saca, de los cuales nadie habla. Tenemos el tema de un arrecife submarino, que podría atraer turismo todo el año, pero lo tenemos, parece ser, cerrado en un cajón. Tenemos un palacio ducal totalmente inexplotado, la gente no sabe, en definitiva, qué está pasando con el castillo de Bayern, porque, bueno, ven que se mueven piedras ahí arriba, que se mueve algo, pero solo hay una pared, parece ser, una especie de recinto, y la cuestión es si eso, en definitiva, va a traer algún tipo de, de, de bueno, pues de, de, de beneficio a Gandía, ¿no? Eh, luego, no tenemos un turismo asentado que demande servicios durante todo el año. No nos hemos preocupado de eso. Y eso es algo súper importante. Lo tienen el resto de localidades de la costa, como por ejemplo Denia, Moraira o Javia. Nosotros no lo tenemos. Y luego estamos súper centrados en hablar siempre en catalán cuando no tenemos ni un solo turista que habla en catalán o sea, aquí no viene ni un solo catalán a gastarse el dinero entonces, no lo entiendo hay un proyecto para aprender español en Gandía, que parece ser que te podría atraer muchísima gente, y sin embargo también lo tenemos encerrado en un cajón, o sea que vamos a ver, eh, despertemos por una vez de una vez, eh, espabilémonos y pongámonos las pilas Mos puntas que ha indicado el señor Millet, a, a tener la batería, la ametralladora y ha muchas cuestiones está completamente desbordada alguna d'elles relacionades precisament departaments que, que gestionen no este cas. No sé com, eh, per on començar. Vamos, <laughs> lo del català i l'espanyol ja ha acabat de rematar-me. Que tenim un projecte per ensenyar espanyol, per ensenyar espanyol a qui? Senyor Millet, no sé. Eh, si el català no és es que lo llevem a ningú sitio, el català és la nostra llengua en la que parlem, en la que vivim, en la que estimem i és es la llengua en la que ens expressem i simplement eh, demanem respecte per l'altra banda de la gent que no estima la seva llengua eh, no vaig entrar en aquest tema perquè no és el que ens pertoca avui eh, dir que pense que Gandia ja ha superat el moment este de grans macroprojectes d'inversions faraòniques en coses que no se'n falta no volem ser Dènia, no volem ser Moraira no volem ser Cullera som Gandia, tenim tot lo necessari per a ser un referent turístic i ja ho som, Val? i pense que cal treballar i empoderar tot el que tenim, posar-ho en valor, paquetitzar-ho des de les agències perquè que siga un producte eh, llamatiu. Eh. Poden trobar de tot, des de cultura, hasta esport, hasta patrimoni, hasta senderisme, eh, gastronomia, qualsevol cosa que qualsevol persona de l'edat que siga vulguen les seues vacances, a Gandia pot trobar-ho. I això és el que hem de vendre. I per això no fa falta ni un arrecife de coral submarino ni que se reconstruï el Bairen com era en l'època d'antes. Cal ser respectuós en el patrimoni, cal cuidar-lo i cal empoderar-lo, eh, però no cal fer parcs temàtics. als el nostre, nostres castells, ha, no, cal, cal ser conseqüent en el Departament de Patrimoni i els arqueòlegs i en la gent que se dedica a fer la seva feina. I res més, dir que pense que estem en el camí, que estem treballant molt bé, que donar-li enhorabona a, a tot el Departament de Turisme i a Balbina pel treball que s'està fent conjuntament, dir que estem tots i totes en l'aposta per el turisme i per les eh, Ha dit el senyor Millet eh, que cal centrar-lo en la platja, res més lluny d'això. És que pense que clar que la platja és important era a Gandia i clar que la platja ja se ven de per si a soles. El que hem de fer és, és, que la persona que vinga a la platja puga tindre l'oportunitat de visitar tot lo altre que hi ha a la nostra ciutat, que és moltíssim. Dir, vamos, ara t'ho dirà Balbina, eh, que el Palau Ducal no s'està venent, ja és, vamos, eh, no sé, si no s'està si no venent més ara que en la vida, no sé quan s'ha fet això, aquesta feina. I res més, eh, per la meva banda, dir que continuarem treballant en aquesta línia, que pensem que és la correcta i d'una forma responsable continuarem invertint els diners i buscant les inversions d'on siguen per poder fer eh, Gandia la ciutat eh, de referència turística que ja és. Entenc que, Esther, que aquest segur de treball de, de costa que comentava el senyor Millet no ho veu bé tot el que siga eh, interferir dins de eh, la costa marina per a implementar, no sé, eh, obres faraòniques, un arrecife submarino, no, no sé, eh, no conec el projecte, però, vamos, dubte molt que el puga compartir. David, eh, parlem eh, precisament, eh, vostè en, en Fitur comentava la necessitat d'anar a vendre, eh, evidentment, el tema turístic, però també reclamar infraestructures. Eh, sí. Parlem, eh, per exemple, d'aquesta necessitat de millorar, evidentment, el tema de Rodalies, com no, pero también una línea directa en Madrid, que a, a la la al cabo de ese turismo de, pues de la, la capital, ¿no? así es, la presencia de los madrileños es, es importante, en sí. ese sentido, ¿qué, qué te digo? Nosotros sí que, bueno, eh, estuvimos hablando un poco, no solo la crítica, también sabemos aportar eh, ciertas visiones o ideas ¿no? y una de ellas que creo que es esencial y crucial era que hubiese ya una línea directa de Gandía-Madrid-Madrid-Gandía, Madrid, Madrid, Gandía, eh, tanto, no solo en verano, pero es que también en invierno y que permitirá pues eh, esos viajes relámpago no o de fin de semana pues para venir a visitar la ciudad eh, disfrutar de la playa eh, estar un fin de semana en Gandía no no solamente de ida y vuelta también que este, esta vía permitiese y organizásemos lo que son más uh, viajes directos también en temporada pues de fallas o incluso eh, de Semana Santa no todo lo que tenemos que hacer es que esto potencie lo que es es el, el que los visitantes, los turistas vengan hasta Gandia. ¿no? Creo que el ejemplo que tenemos pues es eso: es Valencia-Madrid con el AVE. Y eso es lo que hay que también luchar en los ministerios, que tanto se dice que se va a Madrid, no solo a FITUR, que también es la visita a los ministerios, pues también se, se pelee por eso. ¿no? Eh, otra más, eh, queremos saber. ¿Qué es lo que pasó realmente para que Gandía, pues bueno, pues eh, dejase de tener esa línea férrea Gandía-Ibiza? Eh, esa que también nos lanza a lo que es en sí, en, a, a, al turismo, ¿no? en, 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 esa, en esa punta eh, de eje de que Gandía sea salida directa a las islas, eh, esa famosa estación marítima que desde... Si no recuerdo mal, pues en el 19 o en el 18 se anunció de que sí, que eh, se iba a, a realizar. El tema del, del um, club náutico, una ciudad como Gandía que aún no lo tenga, eh, y después vas a Oliva y tienen su club náutico, pues una ciudad de 75.000 habitantes que se triplica, cuadriplica en verano, que no tengamos aún un club náutico, pues eso también es eh, de hacérselo pensar. ¿no?... Eh, vuelvo a decir, lo del tema del calendario de actividades es esencial. Está muy bien que diga que vienen subvenciones, todo cambia, pero ya de por sí uno eh, fidelizado sí que debería estar y presentarse allí. Eh, estamos diciendo de que Gandía sigue siendo esa ciudad de la Smart City. Hay una página web que no funciona en los idiomas, solamente tiene dos idiomas. El inglés y el francés no funcionan si hay que traducirlas. Y Benidorm tiene página web de turismo con más de nueve idiomas. Eso hay que trabajarse, hay que hacer de que Gandía sea ese destino turístico para todo el mundo y de manera internacional. Creemos y al final creo que hemos sido a un fitur, eh, una vez más, también de un gobierno desgastado y sin ideas. O sea, es el mejor el no hacer que el hacer, para no hacer ruido y que nadie se enfade. Y eh, como también hemos vuelto a decir, eh, las apps. Pues bueno, también se anunció una cierta PP, que ahí, pues bueno, como el señor Mille dice, de eh, un sello hostelero y demás, eh, hay una aplicación que era el Gandia Tasty, que ahí van a estar todos los eh, restaurantes de referencia con todos los platos locales y esa gastronomía local eh, que tenemos y no están en las plataformas eh, móvil. Eh, y entonces, creemos que hay de tantas cosas que habría que arreglar y de poder potenciar el turismo en Gandia que nos está haciendo. i eh haig que luchar més per los interessos i atraer lo que són los turistes a la Ciutat. Mm -hmm. Moltes qüestions obertes entre elles el Palau que entenc que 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 entrar en ella, senyora Sandra, però evidentment, i sí que m'agradaria i s'ha punt que, que ha donat el, el senyor Rondà al respecte d'aquest Club nàutic que és un dèficit que està ahí, que la ciutat ha de superar d'alguna manera. Valena. El, Club Nàutic és una inversió privada. És una inversió privada que està en marxa i que està a punt d'eixir. No depèn de nosaltres, estem facilitant tot el que podem eh, i no depèn de nosaltres. Jo el que sí que li diria a David, en aquest cas, que agraeix que el seu respecte per la tasca que hem fet. Eh, sí que és cert que n'hi ha coses que millorar, però estem parlant de Fitur, nosaltres estem ja en aquesta via de treball, Fitur és una altra cosa, però sí que és cert que n'hi ha coses que millorar i com a tals estem abordant-les i en això estem, en aquesta feina que tenim per davant i que jo també sé detectar on hi ha algun tipus de problema per a, per a continuar, però agraeix eh, que em faig aquests comentaris. Eh, si parlem del ferri, el ferri tampoc va ser una responsabilitat nostra, va haver un problema després de la pandèmia que no s'ha pogut recuperar, la, o la, la pròpia naviera va tindre un problema i va tindre que tancar-la perquè va mig quebrar, no podia portar-los, no és una responsabilitat nostra i en quant al tema de la Renfe estem fent convenis en Renfe cada dos per tres perquè sí que arriben trens, el que no arriba és un ave directe perquè no pot arribar fins així sí per un tema de, de via, però sí que és cert que s'està treballant en la Renfe tot el que es pot i en el tema d'infraestructures. Eh, per part, Me'n vaig al senyor Millet, que, que és que... <laughs> Capítol no? Que, que, és que, que és que mira que l'aprecie, però però tinc que dir-li-ho. Per un costat, parlem d'indústria paralitzada i de comercialitzar des del departament. El departament no pot per comercialitzar perquè no som una empresa mixta, som una empresa pública i això ho tenen que fer les agències. El que estem fent és treballar amb les agències directament per a que puguen comercialitzar. A voltes depèn més del sector piva que del públic, però sí que és cert que el que estem fent és engestir tots els recursos per a que així estigui. Igual que estem treballant el tema de l'inserso directament al Ministeri per veure què podem fer. En això que perquè detectem aquests problemes parlem de festivals, hem parlat del Sansan i ara parlem d'altres poblacions, tenim dos festivals que estan tinguen repercussions altes eh, en el benefici de la ciutat, en el benefici directe dels empresaris, i estem minusvalorant-los, perquè estem tinguent dos festivals a la ciutat, el Pirata i el Mediterrània, que fan apostes i apostes per la ciutat, eh, és a dir, inversió público-privada, potent, en la que nosaltres ajudem, però ells són els que treballen. Eh, què més podria dir? Bueno, és que si parlem del Palau Ducal en diran sols parles del Palau Ducal, però després de 20 anys de treballar en el Palau Ducal i que tinga més de 60.000 visitants, diguem vostè, senyor Millet, quants espais museístics tenen aquestes visites, perquè si parlem del MAGA aquest any ha augmentat de 5.000 a 15.000, és a dir, n'hi ha 10.000 més, o si parlem del Bairen és que està recentment en obres i no ha tingut tanta repercussió, però les visites estan omplint-se per complet i em consta com a directora del Palau i després com a regidora de, de Cultura. Eh, no sé, veig un poc de, de, de en el tema de, de, de projectes que jo no, no he vist, el projecte del castellà, català, jo ahí... És un projecte que el van, ho van parlar en un ple i li vaig dir, no sé, portem-nos-lo i a veure què és el que podem fer en això, però sí que és cert que pense que n'hi ha moltes coses que es diuen i que, no, i que de moment no podem fer res. El Playa Can eh, tenim una prohibició per al tema del patibel, per les banderes blaves i perquè tenim les platges que tenim on es podria posar la Playa Can són platges naturals. En les platges naturals com la o la desembocadura del Serpis no podem posar Playa Can. Més que jo, que tinc un gos, no voldrà vostè tindre una platja. Ojalà pugui aportar jo el meu gos a la platja i faré tot el possible per a que vagi. Però sí que és cert que pareix demagògic perquè estem demanant-ho sempre i estem treballant en això, però la llei no ens deixa. O sigui, sea, tenim que anar parlant en costes i veure què és el que podem fer. No sé, podria parlar de tot perquè sí, podem fer un estant propi, però si no tenim inversió d'altres llocs, tenim que tindre una marca turística per a tindre més ajudes, perquè què suposa tindre la marca? Tindre més vies de finançament i els diners que tenim es gastem en el que Considerem ara mateixa que és fer producte i portar-les nostres bondats a totes les fires. Que això és el que es fan les fires i treballar per portar la faena. No inventar-nos res, és es que continue en la mateixa. Eh, ahí anem a portar, a presentar projectes hem presentat uns, podrien ser uns altres, l'any que ve seran uns altres, eh, hem fet més presentacions que cap destinació i pense que més eh, no es pot dir jo, mm, a partir d'ahir eh, podria parlar de l'activitat nàutica, no sabem que tenim submarinisme en Gandia, tenim submarinisme, no sabem que tenim club de pesca, tenim club de pesca, no sabem que tenim vela, resulta que tenim vela. Eh, és que clar, mm, si no mirem el que tenim en la platja, igual és que no sabem el que n'hi ha, el que n'hi ha és que paquetitzar-ho i nosaltres estem treballant en que les agències comercialitzen, com a departament no podem comercialitzar perquè si no s'estem fent competència directa a les empreses, al sector privat, i això és il·legal. Com és? Ha sigut prou que la senyora, la senyora Sandra. Anem a en, obrir una tercera ronda ja en conclusions, però ens queda molt poc de temps i evidentment és moment de deixar pas a uns consells publicitaris. Tornem de seguida i ja dic que n'hi conclusions de forma moral. Reprenem aquesta qüestió de de Fitur ja en l'última última ronda estem parlant d'aquestes conclusions, apenes queden uns uns minutets i anem a fer-ho de forma molt ràpida en el que ha sigut este debat, centrate en el turisme, Senyor Millet. Bene, eh, jo crec que com a conclusió, eh desgraciadament, amb este Fitur no vamos a conseguir eh romper esa estacionalitat que tenem, eh, tenem la indústria hotelera, la indústria de restauració paralitzada en Gandia. Y eh, insisto, somos Gandía, somos eh, una ciudad que bueno pues tuvo San Francisco de Borja que fue primer duque y primero como santo, somos una ciudad ducal, somos la capital de la comarca, tenemos un ADN comercial y en nuestro escudo de la ciudad reza Sic Lutheran Operatua, con lo cual yo creo que esto nos obliga a buscar la excelencia, es decir, no a conformarnos con lo que tenemos. Y lo que tenemos es una playa cerrada, ocho meses al año. Desgraciadamente creo que esto es inaceptable. Señora Satena, conclusiones. Res, simplement eh, dir que tenim que seguir apostant per un turisme eh, de tot l'any que doni eh, cabuda a totes les persones que vulguin vindre no sols a les de Madrid, que pareix que sols volem, sols ens importa el Rodalies i el tren a Madrid i no, no, no. mos oblidem de que una persona d'Oliva tarda més en vindre a Gandia que una persona de Madrid no. Pense que és important que treballem eh, de, de, de lo xicoteta a lo gran per poder acollir a quanta més gent millor però per, per a que la gent que el dia a dia gasta el Rodalies tinga un... Un, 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 transport digne de, i de qualitat. Dir que estarem en la mateixa línia, eh, treballant amb responsabilitat, amb projectes eh, possibles i viables i empoderant tot allò que la nostra ciutat ja té com a marca turística, eh, pense que cap davantera i de la mà de les agències, com bé ha dit Balbina, pense que ho aconseguirem i que Fitur és sols l'inici, no és on s'ha de fer les coses, és on comencen. David Díaz que no en el, en el CAP, eh, conclusiones. No, eh, aquí nosotros eh, no solamente eh, damos la bienvenida a los de Madrid, damos bienvenida a todo el territorio nacional, valenciano e internacional. Señora Esther, empieza, empieza a pensar más en grande, que está haciendo una ciudad pequeñita cuando somos un atractivo turístico reconocido nacional e internacionalmente. Lo que hay que seguir luchando es para que vengan muchos más turistas y haya mucho más trabajo durante todo el año. Nosotros también queremos que la playa de Gandía esté desestacionalizada y trabaje durante todo el año, que venga el de Oliva, que venga el de Ador, como si ve el de Castellón de la Conquista, Not que es el pueblo más pequeño de la Safor. Nosotros lo que queremos es que ir a Madrid supone el estar luchando contra ciudades grandes. ¿Vale? Y al atraer todos esos turistas que van a las ciudades grandes, que se quedan no solamente un día, dos que tres días, e incluso una semana. Hay que ir a luchar contra Madrid, contra Barcelona, contra Benidorm, incluso ya digo ciudades más pequeñas que nosotros, contra Denia, Javia, Calpe, que nos están pisando los talones. Entonces, nosotros lo que queremos al final es un Madrid, hay un Fitur eh, ambicioso, con grandes propuestas reales y certeras que se puedan evidentemente realizar, que muchas de ellas sé que se podrían realizar, y no vender, por favor, solamente dinero, quien incluso está en las arcas municipales, proyectos de 105 millones de euros, valorados en 105 millones de euros, que no se sabe si se van a hacer o no se van a hacer, porque siempre hay problemas o pueden surgir cualquier imprevisto que después no está visto y... Eh, ya no tenemos eso que poder ofrecer en, en Fitur. En fin, creemos que se podría haber hecho un mejor Fitur, eh, hay que seguir pensando en grande, somos una ciudad grande, somos la mejor playa de la costa del Mediterráneo. somos la mejor playa del territorio español y somos la mejor playa de manera internacional y punto final con en la recogida de turisme Malvina Yo estic convençuda de que som la millor platja, estic molt convençuda de que tota Gandia té un gran potencial com a destinació, per això hem anat allí, eh, primera a a tot el departament de turisme, la gran tasca que ha fet perquè ells són els que porten aquesta estratègia i en la que estem treballant, però sí que, bueno, eh hem anat a dir-li a la gent que invertix que el seu temps en gran i això és el que hem anat i posa el meu punt i final en això. Hem fet eixa, eixa faena en la que estic molt satisfeta, hem parlat de platja, hem parlat de patrimoni, hem parlat de clima, hem parlat de tradició, hem parlat de pluralitat i respecte, hem parlat de sostenibilitat, eh, hem fet més de set impactes eh, diaris de premsa, hem repartit més de 3.000 fullets, hem fet més de 1.800 fotos promocionals que la gent s'ha endut a sa casa, gent de Madrid i gent de tota Espanya que s'acosta allí i gent internacional perquè és una fira internacional, no oblidem, que és una de les tres més importants i n'hi ha gent de tot el món, eh, més eh, de 3.000 obsequis promocionals i més de 20 reunions amb entitats en les que estem tancant acords i que tornem en més de 20 reunions per a tancar així eh, en Gandia. Hem fet molta faena, hem sigut molt ambiciosos en la nostra faena i pense que molt ràpid es veuran eh, els resultats d'aquest futur perquè ja n'hi ha coses que estan aplegant. No hem parlat d'altre tipus d'inversions, parlem hem no hem parlat de, del glamping, del... és que n'hi ha moltíssimes coses de les que podríem parlar. Jo vaig simplement ara a la punta de, de l'iceberg, que són les potencialitats. I aquestes potencialitats les hem treballades en molta feina, moltes activitats i molta feina també a peu de mostrador, que és el que es té que fer allí. I molt ràpid també, eh, Valvina, i tots els eh, companys de la taula eh, saben de sobre que començarà també i serà nova temporada turística, està ja el mes de març ahir i de forma imminent va obrir-se la platja de Gandia, recordem, una de les primeres platges que s'obre en crec la Comunitat que, Valenciana. Crec que la primera platja la primera. que s'obri la Comunitat Valenciana i encara estem fent força per veure si podem allargar -ho un poc més la temporada, però estem parlant d'una platja que té seguretat des de març fins a novembre, pràcticament. És que què podem demanar més? Sí, doncs pues anirem fent conforme ganes necessitats, anirem. No ho deixem ahir, en aquesta qüestió, turisme, a parlat de fitur i de segur, com dèiem, eh, seguirem parlant d'aquesta qüestió perquè és un tema interessant i vital per a una ciutat turística com és Gandia. Agrair la presència, com no, com sempre, senyor Millet, senyora Cendra, senyora Sapena i senyor Ronda. Moltíssimes gràcies per la seva presència. S'esperem la setmana que ve, així en l'anàlisi.